I després, per l'altra banda, com millorem aquesta participació, sigui online o presencial, en tant que serà una realitat que no serà una normalitat, no? En tant que imagino una millora d'una conscienciació, una presa de consciència, i imagino una realitat molt positiva, tot i aquests condicionants que estic plantejant que ja ens venen per la situació, i la millora en positiu és la idea d'una presa de consciència d'integració i d'interculturalitat. La interculturalitat trobo que és essencial i crec que tant els nostres companys com nosaltres cada vegada hem de ser més conscients del plurilingüisme i la pluriculturalitat, la diversitat, no? I aquesta diversitat, doncs, integrada al nostre centre, tant per part de les famílies que han de tenir una presència amb les seves diversitats de llengües, que ara no tenen, com la presència de la diversitat d'alumnat, que és molt gran també.